Què entenem per dolor de la llengua? Sí, Judit, aquest és un terme que va inventar l'Enric Larraula amb un llibre del mateix títol que va publicar el 2002, que es diu Dolor de llengua. Ell és expert en aquest tema i parla molt doncs, de com moltes persones tenen una vivència difícil de la llengua perquè portem molts segles, dècades d'opressió històrica i no s'ha pogut fer una sanació, no s'ha pogut posar paraules a aquest dolor. No hi ha hagut un procés històric de dir la veritat de les coses. Això és així. Ni amb la memòria històrica, i la memòria històrica contindria en part la llengua. A vegades parlem només d'altres tipus de fets, no? D'altres tipus d'agressions, però la llengua i la diglòssia, que passa en molts llocs, no només a Catalunya, és una vivència molt difícil, el fet d'haver d'abandonar la teva llengua mare perquè perceps, per exemple, que el francès o l'italià és la llengua del progrés o de l'ascensor social i és la que li vols passar als teus fills. Llavors, dolor de llengua pot ser moltíssimes coses, pot ser impotència, pot ser ràbia, pot ser frustració, pot ser tristesa. I si et permets explorar les emocions, moltes vegades el que passa, que tenim por, que no volem baixar el cos perquè és com ai, em fa por, és que al cap de poca estona de deixar-les sortir i expressar-les canvien. No estan mai estàtils. L'emoció ve de emovere, per tant és una cosa sempre en moviment, que sempre fluctua. I a vegades quan ja les has deixat anar i has expressat tot el que tenies a dins, se t'obre el cor i pots estar més tranquil i més sa i pots tornar a fer activisme o tornar al món que sigui, posem en el cas del món de la llengua, des d'un lloc més tranquil. Llavors el dolor de llengua és aquest costat de descriure una situació que és real, que és que el trauma lingüístic i el patir per la llengua del teu país, sigui quina sigui, pot ser la teva llengua mare o no, perquè no està lligat només a llengües minoritzades, és real i no se'n parla de les conseqüències que té a nivell individual en les persones, en la seva salut i a nivell col·lectiu.